Primera entrevista de la setmana. Comencem. Anem forts, podríem dir-ho. Ve aquí, primera vegada que seu aquí a aquest programa, a la ciutat, Iolanda Matas. Molt bon dia, molt benvinguda. Hola, bon dia, moltes gràcies. Bon dia, benvinguda. Fa un moment li preguntaven si es teletransportarien el temps per una notícia que destacava i ens ha dit que sí, que aniria el mes de juny a veure quin és el resultat de les properes eleccions municipals, en tant que ella doncs, es presenta com a cap de llista d'Esquerra Republicana, alcaldable. Déu-n'hi-do, Sí. Li fa mandra la cursa aquesta o no? O il·lusió, suposo que també. Respecte. Em fa respecte, sí. Molt de respecte. És un camí que jo no he fet mai i que fa relativament poc que estic en política, amb la qual no he estat mai a dintre de l'Ajuntament. Sí que l'he viscut des de fora i he viscut política des de fora, sobretot els anys que vaig estar a la televisió i així, però és un projecte il·lusionant, evidentment, però fa molt de respecte. Clar, et posiciones per portar un Ajuntament. Per portar un poble, o sigui, no és amb el pa que es dona ara en aquests moments. Sí. No? Però què la mou a vostè a posar-se en política? Què em mou a posar-me en política? Amb lo tranquil·la que segurament vivia, Sí, no, i últimament encara vivia més. Però me mou el que les coses s'han de... Si no t'agraden, s'han de canviar. I si s'han de canviar, des del sofà de casa no ho faràs. I s'ha de fer des de dins. I si no ho fas des de dins, no et queixis. És a dir, si no ho intentes... No pots dir oh, és que les coses estan malament. Bueno, intenta fer-les tu, intentes canviar-les tu. Si no, no anirem mai enlloc. Miri, comencem a fer un repàs, anem a parlar d'aquestes coses que a Iolanda Matas i Esquerra Republicana li agradaria canviar de la ciutat. Si li sembla, avui a ple, per exemple. Sí. A ple l'Ajuntament, que vostè... És doncs, molt possible que el visqui, sigui com a alcaldessa, sigui a l'oposició, però... Soc de les poques friquis que es miren el ple des de la tablet de en directe, de dono la mà, encantada. Soc de les poques. En aquesta casa n'hi ha més, Jo reconec que en aquest aspecte soc una mica friqui, sí. No, però està bé de seguir. Déu-n'hi-do, no sé què li semblen els plens, però avui, per exemple, hi ha un tema que va portar molta cua, no? El tema de la resolució de les al·legacions als equipaments esportius. Què pensa d'aquest tema? Recordem que es va fer una mena d'informe de les necessitats dels equipaments esportius, es va afegir al darrer moment, això ho va fer una empresa, es va afegir el tema de la piscina. Després es va valorar que sí, que no. Com ho veu? Nosaltres tenim un posicionament des d'Esquerra, que és el que ha dit la Cristina sempre, que és si hem de posar tot el que volen totes les entitats, ho posen totes, no només unes quantes, perquè ho han demanat en el moment que sigui. Es va proposar, s'ha posat, s'aprovarà, evidentment, perquè s'aprovarà perquè tenen majoria, està clar, però si s'ha de posar, es posa tot, no només uns quants. És a dir, la política de fer política només per uns quants i deixar la resta és una de les coses que precisament li deia la Sònia, és una d'aquelles coses que porten a voler canviar-ho. Si tots volem, tots ho fem. Sí que el Club Natació Calella té molta gent, evidentment, i sí que la necessitat d'un segon vas de piscina estic segura que és necessari, però potser hi ha altres coses que són molt més prioritàries que no això. Sí que s'ha posat només com un punt, que s'ha posat només com una possibilitat de que en un futur es faci, però bueno, també en un futur segurament voldrem un altre poliesportiu per al club de bàsquet, o segurament en un futur s'han de remodelar les pistes d'atletisme, segurament en un futur voldrem un camp de futbol més gran, segurament en un futur voldrem moltes més coses per molts més esports que aquí no hi són. És a dir, si hem d'anar tots, estàvem parlant de les necessitats reals actuals i el que es tractava era de posar-les, no de fer la carta als Reis. Vostè creu que no s'atén prou als clubs esportius del poble? No és que no s'atengui prou als clubs esportius, crec que tots tenen unes necessitats i que tots s'han de donar una possibilitat de que es puguin pujar. Cadascun gestiona els recursos que té, tots paguen una petita quota, es donen un petit suport per part de l'Ajuntament, però clar, tots han de tenir, si més no, la possibilitat de poder millorar les seves estructures. Perquè, per cert, i venint d'ahir del tema de l'Ironman,
que es va disputar aquí a Calella, una de les proves. Una de les crítiques que ha fet molta gent aquí, a més companys seus d'Esquerra Republicana, al govern de Montserrat Candini, és que a vegades s'inverteix en aquestes proves per desestacionalitzar el turisme, que porten molt a la ciutat, però que es deixa una mica de banda l'esport de base. No? Estic pensant també amb el tema de la volta ciclista, no? Que més d'un cop s'ha qüestionat. Vostè, imagini que ja hem arribat al juny de l'any vinent, i ha de prendre aquestes decisions. Què faria? Jo ara mateix el que qüestiono és el cost d'aquest Ironman. Sí que, evidentment, l'esport és bo, l'esport de poble aporta riquesa al poble, l'esport fomenta la salut, i l'Ironman també dona una repercussió al poble, que tot això dona un rebot, que sí, que va molt bé i que durant uns quants dies no només hi ha els de l'Ironman, sinó que hi ha tots els seus familiars que estan en hotels, que gasten serveis, que gasten restaurants, etc etc. Però sí que hem de tenir clar que això és una empresa privada i és una empresa privada que aporta en el poble una activitat. Potser el que es tractaria, tant això com la volta ciclista, és que en el poble, ja que en treuen un benefici, no li suposés un cost. Perquè aquest cost que li posa el poble, ara no ho sé dir tampoc exactament quin és, crec que estan els pressupostos, però sé que cada any aquest cost està previst una partida i s'acaba doblant o triplicant. Clar, aquestes partides, doncs, aquests imports que es paguen de més a més en unes empreses privades potser es podrien repercutir precisament en aquests clubs, en aquests esports municipals que tenim que necessiten equipaments. Entenc que si Esquerra arriba al govern es trauria la subvenció de l'Ironman o la volta ciclista? La subvenció, és qüestió d'estudiar-ho. Però és el que vostè està dient, no? Jo el que estic dient és que són una empresa privada i que s'hauria de mirar el cost que això correspon al poble. Realment, vull dir, ells no sé què cobren. Crec que hi havia 3.000 i pico esportistes. És molt cara, jo no sé ben bé, però ronda entre els 4 i els 600 euros, multiplica. I tenint en compte que hi ha molts de voluntaris que hi treballen. Voluntari, però la policia està tot el dia, es tanquen carrers, hi ha uns serveis d'emergències preparats. Per tant, si Esquerra arribés al govern, què faríem amb tot això? És qüestió d'estudiar-ho, torno a repetir. Està sobre la taula replantejar-ho. Està sobre la taula replantejar-ho, però és que s'ha de mirar, s'ha d'estudiar. Però clar, tampoc sabem bé o no? Exactament ara, a dia d'avui, tampoc sabem l'acord que hi ha signat amb Ironman, perquè tampoc s'ha fet públic, amb la qual cosa no sabem ni les repercussions, ni el que s'ha acordat, ni el per què es paga això. Amb la qual cosa no podem dir, replantegem-ho d'una altra manera. No, perquè és que tampoc sabem com podem replantejar el que ara mateix no sabem que està signat. Vostès no saben la subvenció municipal que destina l'Ajuntament a Ironman? Nosaltres sabem, però per què la destina? Aquesta seria la pregunta, per què destina això? I vostès ho han preguntat al guit de govern? S'ha preguntat el per què d'aquestes coses. I què diuen? Jo sé que ara mateix tampoc han donat resposta a diverses sol·licituds i a diverses instàncies que s'han demanat. A tenor d'això que diu, precisament aquests darrers dies, qui parlava de... posaven entredit la transparència del govern local era el regidor Sebastián Tejada, d'Iniciativa. Sí, deia que és un forat negre, denunciava aquesta falta de transparència precisament en temes de xifres, no? que vostè apuntava, no sé si està d'acord. Parlava, per exemple, de la fira, no? Que ara en parlarem de les xifres de la fira, de la festa major... I també del tema de les escultures, no? Anem a pams. Vostè també creu que hi ha manca de transparència, com ell? Jo crec que hi ha manca de transparència, sí. Hi ha manca de transparència, està clar. En el moment que no sabem què ha costat la festa major a dia 5 d'octubre o 6 d'octubre, avui. Ja no sé ni quin dia. Amb el cap de setmana en mig ens despistem. I amb aquesta setmana curteta. Sí. Avui estem a 8 d'octubre. A dia 8 d'octubre no sabem què ha costat la festa major i la fira. Entenc. Que s'hauria de fer realment un esforç per part de l'Ajuntament per poder donar resposta. Ha sigut una festa major i una fira molt maques, han sigut fantàstiques i de les millors que han hagut els últims anys, les coses com siguin. Ha sigut una fira molt maca i el cartell de festa major ha sigut brutal, fantàstic, brutal, meravellós. Però tot això té un cost, evidentment. I bueno, que no el sabem? No, no el sabem. Val la pena destinar tants diners
amb un cartellàs de barraques com el que hem tingut aquest any? Pregunto, eh? Jo com a espectadora li diria que sí, eh? Com a disfrutona. Clar, vaja, no? Sí, però... no, sí, un servidora no, també va anar cada any, no? Cada nit, sí, cada nit a barraques. Mm. No però vaig poder entrar a Catarres, destinar... però bueno, i vaig voler anar a diversions i tampoc vaig poder entrar. Li diré, però... senyora Matas, que jo vaig entrar-hi i vaig estar mitja hora, perquè feia una calor tan horrorosa. També, però això no depèn de l'Ajuntament, No, però es podia haver aixecat les lones, si més no, perquè transpires una miqueta. Tema de la logística, crec que també que la senyora Candini ja va dir a l'entrevista que s'hauria de mirar de millorar i aquestes coses. Sí, i un tema de seguretat. Més enllà d'això, actualment la portaveu del grup municipal d'Esquerra, Cristina Gómez, va dir que es plantejava per què havia estat, vostè ha dit, ha estat la fira i la festa major la millor dels darrers anys. Si es plantejava si això tenia alguna cosa a veure amb el tema de la cita electoral, no? Vostè també... La gent té ulls a la cara, no cal dir res més, no? A veure, expliqui-ho això. Home, durant tres anys hem tingut cartellets i aquest any hem tingut un cartellàs. Home, Déu-n'hi-do, els cartells, des de que Arnixes va arribar a la regidoria de Cultura, sí, hi han hagut bandes molt interessants. Un, no cinc. Això també és veritat. Vols dir que ho hem patat tot ara? És l'espatec final? Bueno, no ho sé. Senyora Matas? No ho sé. A veure, també crec que s'ha de donar... suport als grups municipals, als grups de música municipal del poble que tenim i poder-los donar un altaveu a la festa major. Abans ho fèiem a Barraques. Se sap, ara ja no. Se sap si s'ha fet o no. El què? De potenciar els grups locals. Perquè igual són els grups locals els que no han pogut. No ho sé, però fa anys que no es fa. Ja. A veure, hi ha un grup... que precisament és de Malgrat, no és d'aquí el poble, però el senyor Peix... El senyor Peix, que hi ha un músic de Calella. Exacte, per exemple. I que ho fan molt bé, per cert. Ho fan molt bé. I han tingut un estiu amb molta... Exacte, i han anat a Pineda, i han anat a Malgrat, i han anat a Sant Pol... Però aquests ja no són taloners, aquests ja són de concert, Home, senyor Peix encara no arriba... Hi ha pobles que... No arriben els catarres. Home, no, i tampoc no tenen per què, vull dir que cadascú... Però bueno, en tema, es poden portar grups d'aquí... d'aquí, de la comarca, que i torno a repetir, vaig ser la primera a disfrutar com una xina el Dia dels Amics de les Arts. Sí. Però bueno, tot el seu què. I sobre el tema de les escultures, que també li comenten a Montserrat Candini, també li diu Sebastià Tejada, vostè com ho veu? Li agraden, no li agraden, en faria tantes menys... Li agrada la maleta? Són molt maques, sí, són molt maques, però jo no n'hi hagués posat cap. Vostè no en posaria cap? Home, aquests són uns diners que, a més, no sé què valen, però són uns diners que crec que podrien anar destinats a moltes altres coses que no a posar una maleta a davant del Museu del Turisme. Mm. O unes lletres a dalt de tot el Rierany que han acabat caient. Bueno, més que caient... Ai, de la Riera, perdó. Sí, més que caient, hi ha hagut alguns en estat lamentable que han donat l'empenta, Però vaja, vostè no en posaria cap ni una. No. Són coses que, a part de que... És que no hi trobo la utilitat. És a dir, jo sí que soc... Potser soc jo que soc una persona molt pràctica i o les coses o són pràctiques o ja no les compro perquè per tenir una cosa a mig... Vostè veu una mica pongo, perdoni'm l'expressió, les veu una mica pongo, que no serveixen una de res. Una mica pongo? Pongo és aquella cosa maco? Que... No... Sí, home, són maco? No em balle... Li pregunto, perquè... A veure, són maques, evidentment, Pot agradar més o menys, però no creu que poden envellir la ciutat de cara al turisme? És a dir, no és una aposta? Pregunto. I també una capacitat, capacitat per recordar, per exemple, estic pensant en l'empresària del tèxtil, vull dir, amb el savi, no? Home, si comencem, crec que s'havia plantejat al principi que l'escultura que hi ha al davant del Bon Preu, aquella escultura havia de ser... L'empresari del tèxtil. Havia de ser, que em sembla que és un encarregat. És un empresari del tèxtil. Bueno, un treballador de la fàbrica. Bueno, millor crec que havia de ser una senyora remellosa, amb remellosa. Va canviar de dona treballadora, va passar a ser un home amb un càrrec. A partir d'aquí, doncs, no sé... Si per què va passar, no ho sé. Que havia de ser al principi, se suposava, i és el que s'havia dit, o el que ens havia arribat a nosaltres. Però bueno,
Vaja, que vostè no hi veu la utilitat. Jo, no hi jo personalment no hi veig la utilitat. Jo, personalment, com a Yolanda Mata Riera. I el partit? El partit. El partit tampoc ho hem plantejat. No creiem que sigui necessari, però potser és qüestió de plantejar-ho en el partit. Tampoc els hi hem preguntat, o sigui, l'han posat, sí, vale. Però com tantes altres coses que posen, i tampoc se'ns avisa, tampoc se'ns diu, i tampoc ho sabem. Tampoc sabem exactament què. Vostès sempre s'han queixat una miqueta, no?, de la falta de comunicació entre l'equip de govern i vostès. I perquè això la Cristina Gómez també ho ha repetit en més d'una ocasió, i veig que vostè també ho diu. Bueno, ho sap més la Cristina que no pas jo. Jo per ara comunicació directa amb ells tampoc la tinc. A part de saludar-me pel carrer quan ens veiem. Sobre, jo ara li deia les estàtues per envellir la ciutat, perquè hi ha qui es planteja, ens estem des de fa molt temps plantejant el model de turisme, no?, que volem aquí a Calella. Sembla que els darrers anys s'ha deixat bastant aquest tipus de turisme, amb el turisme que es deia, perdó, de borratxera, i es parla d'un turisme de més qualitat, que no té a veure amb les persones, sinó amb actituds, perquè es pot ser humil i meravellós i tenir diners i ser una persona molt desagradable, però en principi anar cap a un turisme doncs, que no degradi la ciutat, que sigui sostenible. És més, en el Museu del Turisme s'ha fet alguna exposició sobre aquest tema. Parla molt de canviar aquest model. S'ha canviat del tot? Quin és el model de turisme d'Esquerra, el que impulsaria vostè? Jo crec que el turisme, el model, s'està intentant canviar des de fa temps. Sí. Que s'ha aconseguit? No del tot. No del tot, i sobretot a la zona que jo visc ho tinc molt clar, que encara hi ha turisme de borratxera. Quina és aquesta zona? El carrer Cervantes, per allà hi ha un parell d'hotels. Vora la plaça Catalunya? Ah, exacte. I aquest turisme encara no s'ha canviat, encara existeix. Què passa? Que aquí tenim un mal endèmic, i és que, agradi o no agradi, som la calella dels alemanys, i molts, i sobretot des dels països més freds, venen cap aquí, que volen fer-ho. Evitar que ho facin, jo no sé fins a quin punt podríem evitar-ho, que s'ha intentat crear un turisme familiar, esportiu, que pugui conviure, que sigui bo per al poble, que no destrossi, etcètera, etcètera. S'ha intentat, que s'ha aconseguit, no del tot, però sí que s'ha aconseguit bastant. Sí que s'ha aconseguit bastant. Poder-ho erradicar del tot? No ho sé. Podem intentar-ho. Podem intentar-ho, però tampoc puc prometre res. Hi ha el que passa que, per exemple, sí que s'ha parlat de no sé, la mateixa alcaldessa ja fa uns dies arran de l'episodi malaurat de les lletres, no?, que recordem que les van tombar doncs joves en estat lamentable, podríem dir així. Menors d'edat. Sota els efectes de substàncies estupefaents diverses, diguem-ne. Doncs clar, també es pot... Evidentment que aquest tipus de joves volien venir, no es pot evitar perquè Calella és fantàstica, jo també voldria venir, diguem-ne, però... Sí que amb qui els porta, parlava l'alcaldessa de responsabilitat civil, de una mica que els operadors que treballen aquí sàpiguen, es responsabilitzin en certa manera, no? I això és el que ella apuntava. Bueno, si ho aconsegueix, vostè ho ve difícil. Impossible. Sí. Jo ho veig impossible. Llavors, què podem fer? Erradicar el turisme de borratxera? No, que paguin les conseqüències als turoperadors i als països de procedència. Home, però alguna responsabilitat tindràs si fas malbé una cosa, no? Començant pels tutors legals d'aquestes persones, pares i mares o qui sigui, no? Pares i mares, però no, ni el país ni el turoperador. O el responsable d'aquell moment. Que ho paguin els pares ja estaríem contents. Ja seria molt, eh? Que ho paguin els pares ja seria molt. Ja seria molt. Sabreu pels pares, perquè moltes vegades... També estaria bé saber si ho acaba aconseguint, perquè és una cosa que m'agradaria saber-ho, realment. I sincerament, si és una cosa... Seria una gran fita que s'aconseguís que els pares paguessin els... No sé què han costat, les lletres. 9.000 euros era? Corregiu-me si m'equivoco, crec que eren 9.000 euros. Crec que voltàvem aquesta xifra. Em puc equivocar, més clar. Bé, en qualsevol cas, molts diners. Clar, Déu-n'hi-do, tu estàs a casa teva. A veure, perquè intentes educar els teus fills, però els teus fills són persones independents i tu influeixes, però a veure, arribar, que arribin a casa teva, que t'expliquin
primer l'acte en si, un acte vandàlic que no té més sentit que destrossar per destrossar i després que et passin la factura, no? Déu-n'hi-do, eh? A mi a casa meva em van ensenyar que si vaig a un lloc haig de mantenir les coses, igual que m'han ensenyat que els papers s'han de tirar a la paperera, igual que m'han ensenyat que s'ha de deixar passar les voreres a la gent gran, igual que m'han ensenyat a respectar el civisme en general. Sí. Que això a vegades hi ha gent d'aquí que a vegades els mateixos d'allò, quan marxen, o sigui, els mateixos catalans, quan marxem a altres llocs, jo no sé què fan, jo no ho sé, però dubto molt que la Generalitat o el govern espanyol, o qui sigui, pagui destrosses que puguin fer catalans a fora. Estaria bé, saber si és que realment la Generalitat, potser per això tenim, bueno, no sé, potser per això l'estat espanyol té el dèficit que té, però... Clar, però suposo que, per exemple... Esperem que no, suposo que no, que no sigui però, per... Però, a veure, i s'imagina que és això? No, que seria una notícia, Acabem de descobrir d'on ve el forat, d'on ve el forat dels pressupostos. Era una broma, evidentment. No, sí, evidentment. No, però sí que és cert que a vegades, i això s'ha parlat en anteriors ocasions, un tema que vostè reconeixia que s'ha anat canviant, sí que és cert que a vegades, depèn de la promoció que fas... alcohol, sol, saps, tot això, estàs incitant a vegades que vine que no passa res, vine a fer tot allò que a casa teva reprimeixes de fer, no? Depèn del tipus de publicitat estem obrint la porta, no? Com ho gestionaria tot això, Esquerra, si arribes al govern, senyora Matas? Fins que no t'hi trobes tampoc ho pots dir, gestionaria d'aquesta manera. Ja, però vostès deuen tenir reunions i en deuen parlar i deuen fer les seves estratègies, no? I anem parlant i hem fet estratègies que evidentment no faré públiques, com pots suposar, però sí que sí, entenc que si s'ha creat un turisme esportiu és precisament perquè aquestes coses no passin. Entenc que si s'ha creat un turisme familiar és precisament perquè aquestes coses no passin. Evitar que aquestes coses passin. Bueno, de serorats n'hi ha tot arreu, no? Sí, home, és molt difícil que tothom que vingui es comporti, fins i tot els que som aquí, I el dolent és que si tanquem discoteques perquè no vingui aquest tipus de turisme, els que tenen discoteques es queixaran i voldran que s'obrin, i els joves d'aquí es queixaran perquè se n'han d'anar a Mataró, se n'han d'anar a Blanes, se n'han d'anar a Malgrat, se n'han d'anar a un altre lloc. Cosa que ens ha passat a tots. Però, clar... són coses que s'han d'estudiar, i s'han d'estudiar bé. És evident que no podem dir... Aquí va començar el mal del carrer Juara, no? Tancant pràcticament les discoteques i bars que hi havia, que era un carrer bàsicament d'oci nocturn, i així acabat, no? El carrer. Crec que el carrer encara està en peu. Ja m'entén el que vull dir, senyora Matas. M'entén o no? Clar, tenia turisme de nit al carrer Juara. Exacte. Bueno, hauríem de mirar a veure un plantejament pel carrer Juara perquè pugui estar... la gent de dia, no només de nit. Potser seria un canvi a plantejar. I com és que ningú se n'ha sortit per ara, amb el tema del carrer Juvara? El carrer Juvara és difícil, perquè el tenir el carrer Església, paral·lel, peatonal, totalment peatonal, 24 hores al dia... I ple de botigues. I ple de botigues. No podem tancar tot el centre tampoc a la circulació. És complicat, no és fàcil, no? No. I no ho té fàcil cap govern, ni aquest, ni el següent, ni l'anterior, ni cap. És un problema. De fet, el més calent a la Higuera, perquè fa molt de temps, molts anys, que s'hi batalla amb el tema del carrer Juvara i no ens en sortim, Ni els uns ni els altres. No. S'ha de reconèixer. Hem d'anar acabant, Sí, jo volia canviar de tema perquè ens queden pocs minuts i, a més, un tema important. L'hospital, la corporació... què? Perquè hi ha un projecte, la situació està com està, es necessiten més professionals, es necessiten més recursos, això és evident. Què? Ara mateix l'hospital té un canvi de personal, té un canvi de gerència, té un canvi de direcció, que depenen ja directament de Departament de Salut. El Departament de Salut està fent una valoració del que es necessita, no només en aquest hospital, sinó a la gran majoria d'hospitals de Catalunya, i ara passaran, suposo que d'aquí un poc temps sabrem ja a què podem aspirar l'Hospital de Calella. Per ara, de totes maneres, els nous gerents i la nova direcció, el que sí que podríem deixar és que es vagin assentant, que vagin veient com està tot, a veure si podem millorar una miqueta la situació tal com està. I sí que la visita que va fer la Cristina, juntament amb l'alcaldessa Candini,
l'Alba Vergés i en Jordi Sitjà, crec que també va anar-hi, van estar parlant, bueno, ell es va comprometre a mirar la situació, però tampoc podem dir, oh, és que donaran tants diners, no, perquè no ho sabem. Bueno, de fet ens n'han donat, però sí, està per eixugar deute, no per invertir en aquest cas en la infraestructura de l'hospital, no? No, que la situació és precària, ho sabem tots, suposo que tots hem viscut casos. Sí. No, això no podem, això és innegable. Podem fer una altra pregunteta o què, Sònia? Tirem. Molt bé. Jo li volia preguntar, miri, els darrers mesos, abans de l'estiu, vam conèixer que de cara a les properes eleccions hi haurà molts canvis, no? Uh-huh. Vaja, noves llistes, aliances preelectorals, sembla... Uh-huh. Li volíem preguntar, en aquest marc canviant d'aquí a Calella, si ha tingut converses, si no, si li han fet ofertes, no? No he tingut cap conversa. I això, com ho veu? Que és que encara no l'ha tinguda o què pensa? Falten 8 mesos per les eleccions. Home, però perdoni, però el caldo ja està bullint, eh? El caldo ja fa dies, eh? Jo crec que primer el que hauríem de fer és tots sentar-nos i saber què tenim a sobre la taula i amb qui comptem cadascú de nosaltres i llavors a partir d'aquí saber què hem de fer. Vull dir, no... Però es veuria amb un... Perdó, es veurien en un pacte d'esquerres postelectoral? Un cop passades les eleccions, per exemple, es veu... Un pacte d'esquerres postelectoral. Sí. Fins aquí... que no sapiguem els vots tampoc podem parlar. Però està tancada o no? És molt hermètica. Molt hermètica, sí, senyora Matas? No, a veure, no és que estigui tancada, és que no puc estar oberta al que encara no sabem. Bé, però deuen fer les seves aritmètiques, no? No si passa no. Això, farem allò. Si passa això altre, podríem fer això altre. No, per sí, exemple, però per és exemple. Que tal com està la política, ja no municipal, sinó a Catalunya ara mateix... Igual tenim 23 eleccions aquí a les municipals, està clar. Sí, clar. A veure, el pacte... Vostè que, com, va, Sònia, vinga, que valora... la Sònia sí que ho ha fet, no, això. No, jo, però dic, el que passa és que aquí fem una tertúlia cada dia, clar. I l'any passat va donar molt de sí aquesta tertúlia, sí. I es van fer molts pactes i subpactes a través d'aquesta, sí, tertúlia, no? Per exemple, aquesta aliança entre Jué i Tejada, entre un exsocialista que ara és independent, que no independentista, i en aquest cas amb el portaveu d'Iniciativa. Com veieu aquesta aliança, aquesta fusió entre Jué i Sebastià Tejada? Jo suposo que ells dos s'entenen. No, que això ja ho sabem, senyora Matas. I per això s'han unit. Aquí no ens descobreix la sopa d'all. I vostè s'hi podria entendre? Està descartat que poguessin fer, després de les eleccions, i què? Han fet algun cafè? No està descartat, no hem fet cap cafè. No està descartat parlar amb Comuns, no està descartat parlar amb la CUP, no està descartat parlar amb el PDeCAT. Carai. Vull dir, no està descartat res. No. Però vostè amb qui s'entendria més? No ho sé. Però no he compartit, a veure, a part de crec que estem buscant algun titular, senyora Matas, amb un parell de estem insistint. A part de compartir un parell de vegades amb la senyora Candini un cafè, potser, però ha fet cafès amb la senyora Candini, no, cuidado, bueno. Sí, a la mateixa taula, que però... ja ni soles, vull dir. Yeah. A part d'això, amb el senyor Tejada no ens hem sentat mai, en Josep Maria evidentment el conec des de fa molts anys. Però amb el senyor Tejada no ens hem sentat a parlar, però, ni tampoc amb en Jan, ni tampoc amb la senyora Candini, o sigui, no ens hem sentat amb ningú. Bueno, vagi preparant, perquè arran d'avui i d'això d'ara, vagi preparant l'agenda, perquè... Avui ve Josep Basar, per exemple, a la tertúlia, segurament li preguntarem per... Segurament no, li preguntarem per aquesta entrevista, no? Què? En Basar, per exemple, no sé, exalcalde d'Esquerres? I un gran alcalde. Sí. No, perquè ho diem perquè... Han fet algun cafè? Sí. No, tampoc. I el tenen pendent? Tinc molts cafès pendents. Ja ho veig. La veritat és que tinc molts cafès. Us he de dir... Us dic la veritat, que tinc una llista molt llarga. Us he de dir que a mi el que em preocupa és la cafeïna i Yolanda Matas, perquè a partir d'avui... Descafeïnats. Sí, descafeïnats. Un te també pot ser una... No, però creu que això no ha passat perquè és molt aviat, tot i que ja s'estan teixint algunes aliances? O pensa que és que...
no sé... Que... És que és molt aviat, és que torno a repetir, falten 8 mesos per l'escola. Home, aviat, una cosa, aviat. Que estem modo elecciones, ja, sí. Modo on elecciones, eh? No, jo ara mateix, al cap, pensi tinc que moltes potser... coses. Ja ho sé. Més que fer actes, tinc al cap moltes altres coses. Qui, per exemple... però escolti'm una cosa, pensi que... Tal com està el panorama, igual abans de les eleccions municipals votem diverses vegades per diverses sí, coses. Sí, no, com el GAC de l'altre... Crec que va ser a l'estar passant que van fer un GAC que sortien totes les eleccions possibles al mateix sí, dia, sí. Doncs sí, potser veure, ens hi trobem, però... Tinc dues preguntes per a vostè, senyora Matas. Quines són aquestes coses que té al cap? Sí, aquesta és important. Lògicament no li pregunto per res privat, òbviament. No, el tema Calella. Òbviament, li pregunto per Calella. I després també voldríem saber, vostè diu que falten 8 mesos, que encara falten molt de temps, però vostè la llista segur que la té al cap. Sí, és veritat, la llista que no l'havíem preguntat. Ja té llista? El cap, I ara em digui que no, perquè no la creuré. El cap hi tinc que el dia 30, precisament el 30 d'aquest mes, farem la meva presentació... suposo que podrà ser... Bueno, ara ja es pot fer oficial, que vindrà en Pere Aragonès. Ah, i... Apuntem, estem apuntant les sí, dues, sí, eh? És un moment d'apuntar aquest. 30 d'octubre. Sí, i és una de les... Dimarts. És un dimarts. Sí. I a partir d'aquí, bueno, per ara el que tinc al cap és això, tenim molta feina, s'han de preparar moltes coses. Això ja ho sabem, senyora Matas, però insistim, sí. Doni'ns algun nom, sisplau. A la llista, no. Però té gent al cap, suposo, i hi ha gent que li ha dit comptes amb mi, això ha passat? Sí, hi ha molta gent que m'ha dit que compto amb mi i jo he parlat amb molta gent, sí, sí. Gent que està actualment a la llista de, o que estava a l'equip de Cristina Gómez, que continuarà de regidors? Amb els regidors n'hi ha un que ja em va dir que no, de cap de les maneres. N'hi ha un altre que em va dir... No. N'hi ha un altre que em va dir que aniria a les llistes però avall i hi ha un altre que estem pendents de parlar a veure en quin lloc està a les llistes. Va d'allò? No tiri noms. Home, Cristina Gómez va dir que no. Cristina, per jo, tant, jo no li he preguntat per Cristina Gómez, no, ja però per sé, exemple ja. Per Badalló? Jo no he dit noms. Ai, que ens costa, Mercè. Si acaba sent alcaldessa, serà esquiva amb la premsa. Ja ho... No. De moment... Però és normal que es guanyi. Jo sé el que costa i sé que és estar al vostre lloc, amb la qual... Ho estem fent bé? Quina és la pregunta? Quina és la pregunta que... Vostè que s'ha posat al nostre lloc, quina és la pregunta que li hauríem de fer perquè fluixi? No fluixaré, no. Molt bé, ja la veig molt assentada, no sé. I les coses que té al cap, aquelles que no... Que li ha preguntat la Sònia... Per començar, el més immediat... I el dia 15, que tenim l'ofrena... el dia 15, que tenim l'ofrena a Companys. Ah. El dia 15 tenim l'ofrena a Companys, si són els actes que tenim ara més immediats. Això, i el dia 30 la presentació. I la presentació on serà? Està per determinar, però en principi bueno, estem esperant a veure què ens diguin, si ens donen un lloc que volem. Quin lloc volen? Aprofitem, ja que estem a la ràdio. L'hem demanat. Què han demanat? Estic esperant a veure si em diuen que sí. Ja, però quin espai han demanat? De fet, tampoc no en tenim tants, senyora Matas. No, ja. I a part de Pere Aragonès, qui l'acompanyarà en aquesta presentació? Home, espero que tota l'executiva... Ja veu que estic intentant amics, a veure si familiars, cau, eh? Sí. I tothom qui vulgui venir, evidentment. Mercè... Què fem? No es deixa. Ha quedat clar que si teniu un secret d'aquells que no voleu que acabi sabent algú, li heu de dir a Iolanda Matas. Senyora Matas, la Mercè deia alguna pregunta que... Alguna pregunta... Facis vostè una pregunta que no li haguem fet nosaltres, ja per acabar. Una pregunta que no m'heu fet. Respecte, lògicament, al seu càrrec, eh? El seu càrrec de no, sí, política, clar, ara ja. Preguntes personals, normalment... No, el seu càrrec... Ja li dic que no em poso absolutament... Només faltaria, feina tinc per mi, amb res no, personal. No ho fem amb ningú. No ho fem amb ningú. Li parlo del seu càrrec ja de dona de la política, eh? Oh, vosaltres ho heu fet molt bé, heu preguntat moltes coses... Facis una pregunta que no li hem fet, o que li agradaria dir. Ja per acabar. No tinc... Ara mateix tampoc... No se m'ha acudit cap pregunta així que em digueu. Vaja, que ho hem fet molt bé. Ho hem fet molt bé. Sí, sí. No ens hem deixat res. No, crec que no. Diria que no. Ens queden un parell de minuts. Dibuixi'ns el futur immediat.
El futur immediat, polític, de Catalunya, de Calella, meu... Li preocupa perquè... molt la política a nivell nacional? Creu que ens influirà moltíssim? No sé... Home, la política a nivell nacional em preocupa, i em preocupa molt, clar, evidentment. El que estem vivint no és normal. No són precisament coses normals. Estem amenaçats cada 2x3 que puguem... no poder disposar de les nostres institucions perquè ells ens les vulguin estar des de Madrid controlant, perquè és molt angoixant, preocupa, clar que preocupa, que preocupa moltes coses. I aquí a casa nostra, vull dir Catalunya, el tema aquest de la divisió dins de l'independentisme, on què? De deixar ja, eh? Oi, aquesta és la pregunta, eh? Ràpidament. La divisió dintre de l'independentisme. Crec que el dia de l'11 de setembre, ja ho vaig dir, crec que és una cosa que ens hem d'unir. I ja no cal que fem un partit tots junts per unir-nos, no. Tots tenim una fita i tots tenim un objectiu i tots hauríem d'anar cap a aquests objectius. Pagar-nos entre nosaltres no ens servirà de res. Ho hem de deixar aquí. Arriben les notícies. Molt bé. La convidem a partir del dia 30, vale, que ja ens podrà dir més cosetes. Bueno, ja veurem. Ja veurem. Si més no sabem qui configura aquesta llista d'esquerres o no, tampoc. Ja veurem, no ho sé. Encara no està res carai, del tot lligat. Molt bé. Molt bé. Que vagi molt bé, gràcies. Moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres. A vosaltres.